que a vegades te'n vas a algun lloc, per exemple, vas a un guia que parla quin espanyol. Quin país és això? A un lloc, amb un guia. Ah, amb una persona que et guia. Ah. Entès. No. Vas amb un guia, dic. Que és al costat de Turquia, amb un guia. No, no, no. És una barreja d'Hongria i Mongòlia. I Mongòlia. No.